Thank you.
doncs, el mes de Montblanc. Endavant, amb aquesta seta viva de la setena trobada comarcal que ja de la Conca de Barberà.
instrumento de Vimburí Cugué, acompanyada de la seva colla i també dels seus grellers de la palanca de Vimburí, de Vimburí Cugué. Thank you.
en aquesta jornada festiva que convertirà aquí el cor de la Gerard Targeta com a corrida de la Conca 2012. Negar-nos en aquest aplaudiment. Benvinguts! En reconeixement a tots els geganters de la comarca que ens acompanyen, els gegants de Catalunya, juntament amb els gegantons i els capgrossos, tots ells de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya. En primer lloc, rebem els capgrossos, la primavera, l'estiu i el bon hivern, portats per la Colla de Juneda, que van ser els gegants anfitrions de la Trobada Nacional de Capgrossos de Catalunya. Para seguir la seva residència durant tot un any. Avui,